Al carretó, menjar que els han donat supermercats de la zona. Llaunes, iogurts, verdures, que ja no es poden vendre, però que encara no han caducat. Els cuiners, pacients del Centre CPB de Salut Mental de l'Esquerra de l'Eixample i voluntaris de Barcelona Actua. I un menú elaborat en funció dels productes que els han arribat i que serà el sopar per a persones sense llar del barri del Raval. Avui, un arroz con un salteado de zanahoria, pimiento, cebolla. cuiner és l'excusa. El més important és crear vincles, que els voluntaris s'apropin a persones amb malalties mentals i que aquestes se sentin útils i es trobin millor. És gratificant, és ajudar als altres, t'he ocupat. Poder ayudar a gente sin techo y me llena. Y sobre todo relacionarme con mis compañeros, que es una cosa muy grande. Dona un impuls increïble al procés de recuperació del pacient, perquè el pacient sent que és útil i que pot ajudar a més a un altre col·lectiu. I per part dels voluntaris, trencar l'estigma cap a les persones que tenen una malaltia mental. Són tot carinyo, fan les coses molt bé, no? Cosa que no m'esperava, jo no coneixia. Hores més tard, l'ambient s'ha traslladat al local de Barcelona Actua. Aquí tornem a veure en Joan i la Marisol, que al costat de més voluntaris i també de persones sense llar, s'afanyen a enllestir el sopar. Les dignifica, això les fa potenciar el sentiment de pertinença a una comunitat solidària. Intentem també que es desdibuixi molt la barrera entre els que ajuden i els que necessiten ajuden. Tots tenim alguna mancança i tots tenim alguna cosa que aportar. El sopar també és el moment ideal perquè cuiners i convidats, les persones sense llar, xerrin i trenquin les barreres que els separen. Que hablas con ellos, los conoces, te conocen. Si són gent normal i corrent, el que passa que, mira, per circunstàncies de la vida, pues, es veuen al carrer. Gente de la calle y gente que tiene ese problema. Los juntas, haces un cóctel y sale un cóctel divino de la muerte.